La Diada de Sant Jordi és una de les festes més assenyalades de Catalunya. Els protagonistes són els llibres, les roses i les senyeres que ocupen els carrers i les places d'arreu del país. Les activitats culturals que es fan a la Catalunya central entorn de la Diada s'han presentat aquest dimarts al Temple Romà de Vic. Enguany es dona continuïtat als microrelats que s'encomanen a autors de les comarques centrals. Uns microrelats que s'havien fet durant els darrers 6 anys, en els quals s'encomanava expressament autors de les comarques centrals que fessin un microrelat petit, aquest s'editava amb una lona i aleshores es penjava en els diferents edificis centrals de les capitals de comarca o d'algun poble de la comarca també. Per tant, s'han fet 6 edicions, vol dir que hi ha 6 pancartes fetes, som 6 comarques, per tant aquest cicle d'alguna manera s'havia completat. No? Això no vol dir que en altres ocasions es pugui prolongar. Però en tot cas aquest any continuarem amb aquestes 6 pancartes penjades en les diferents localitats de la comarca. Entre els municipis on s'exposen aquests microrelats estan Taradell i Mollà. Amb els treballs dels autors Jordi Estrada i Joan Pinyol, respectivament. Una de les novetats de la Diada d'enguany és l'inici d'un cicle de 6 conferències, una a cada comarca central, sota el títol Mite i literatura. El meu tema es titula Els orígens mítics o mitològics de la humanitat i faré la comparació amb la literatura científica, és a dir, ja que ens vas dir que havíem de parlar de mite i literatura, jo agafo una part molt específica de la literatura, que és la literatura científica. La meva intenció era veure com després, veure com després de la quantificació positivista del món apamant-la, creient que és possible de classificar-lo, apareix un trencament i agafant Friedrich Schlegel, per exemple, es pot agafar des de diverses bandes, observar que en la natura hi ha el nucli de la construcció mítica i s'obre, òbviament, una altra manera d'interpretar el món. Dins d'aquest cicle es troben 6 autors reconeguts que interpreten a la llum del present algun dels mites clàssics o algun aspecte relacionat amb ells. La conferència a Mollà es farà el dia 6 d'abril a la Biblioteca Municipal del municipi i la de Vic tindrà lloc el dia 13 al Temple Romà, totes dues a partir de 2:15 del vespre.